Em dic Gemma Planella i aquest treball final de carrera es titula Interdependències. Amb qui som? En aquest TFG pretenc esbrinar el perquè dels meus afectes i dels vincles que estableixo al llarg de la meva vida i amb què els estableixo. Per fer-ho, pretenc averiguar amb qui soc jo durant el meu dia a dia. El que faig és entendre amb què he estat que no m'hagi donat compte. I em dono compte de que jo em relaciono amb algo amb el que no havia prestat atenció, que és la matèria immunda. Més concretament és la pols el que es converteix en el meu objecte d'investigació. Llavors el que jo faig és revaloritzar-la, dissenyo un traje amb el que conviviré durant 5 dies que atrapi la pols. Quan acaben aquests 5 dies, i junt amb una biòloga, investiguem què hem trobat de partícules d'agents no humans a dins del mono. El resultat al final són 4 tipus de bactèries, 2 tipus de llevats i 7 tipus de fongs.